de la llibreria, donar les gràcies per haver vingut. I ara m'explicàvem que és el primer acte que es fa de l'any rector de Tarragona. Sí, no? La presentació del llibre. Ah, la presentació del llibre, vale, vale, sí. Perdona. La presentació del llibre. I en seguiran més. Us dono la paraula. Vale. Gràcies, Tarragona. Com que felicitat el que convé és que xerrin el Magí Sunyer i en l'Enric Carol, només dir quatre coses agraint a la llibreria Atzerà que ens hagi convidat a venir a parlar del rector de Vallfogona, enguany que fa els 400 anys de la mort del Francesc Vicent Garcia, i explicar que des de l'editorial estem satisfets d'haver rebut la proposta d'actualitzar la biografia d'un personatge capdalt de les lletres catalanes, de l'època moderna, i la disponibilitat de l'Enric Carol al respecte ha estat proverbial, fantàstica, hem treballat molt de gust amb la correctora, amb l'editorial, amb ell, tots plegats, i el Magí Sunyer, que doncs hagi acceptat de presentar avui la biografia, que no és ben bé de la seva època, però que amb la seva perspicàcia d'anàlisi de la literatura catalana com a escriptor i com a professor a la Universitat Rovira i Virgili, doncs valdrà la pena que puguem escoltar les seves reflexions. Val a dir que, per tant, avui tenim dos pesos pesats de la literatura del país, de la literatura catalana, el Magí Sunyer de l'època contemporània i l'Enric Carol a propòsit dels estudis sobre l'època moderna. Una època moderna, jo soc d'història moderna, per tant, anem a dir, predisposat notablement a afavorir tot el que tingui a veure amb el 16 i el 17, com els modernistes hem volgut empès darrerament, i que ell pertany a tota aquesta colla de grup d'estudiosos que des de fa una colla d'anys estan investigant no sols la figura del rector de Vallfogona, sinó de tota la literatura contemporània d'aquests escriptors que ens han quedat arraconats pel pas del temps i que la llum que hagin pogut posar ells a darrere dels arxius, a darrere del contrastar les dades, ens permeten tenir una visió molt més específica, molt més concreta, molt més real dels personatges i de la seva trajectòria tant biogràfica com de la seva trajectòria literària. Per tant, gràcies Magí per haver acceptat aquesta invitació i gràcies Enric per tot plegat. Molt bé, bona tarda. Gràcies a tu, que feu una feinada a l'editorial, una feina molt, molt, molt important. A veure, em presentava un llibre que jo penso que és una peça molt important dintre de l'any del rector de Vallfogona. Jo em pensava que l'any del rector seria una cosa més suau, diríem, sense tanta repercussió. M'ho pensava. L'estiu passat em penso que era, em va cridar a Valls el Modest Corbell, que és un personatge abundant, si el comenceu, i em va explicar els projectes que tenien, i jo vaig dir, era realment una planificació, i van saber si es complirà, i efectivament es van complir, perquè es van anar presentant llibres, es fan rutes, es fan de tota mena de coses. Bé, tenim una peça bàsica, que és una biografia. Una biografia que jo crec que té tota una sèrie de qualitats que hauria de tenir una biografia. És relativament concisa, és clara, és rigorosa científicament i al mateix temps serveix per divulgar la figura del rector. I incorpora, jo penso que això és un element molt determinant, incorpora les darreres troballes sobre el rector i sobre la seva època. A veure, això és possible per una raó bàsica per l'autor. L'autor és llicenciat en filologia anglesa i en filologia hispànica. L'Enric Carol, a més s'ha especialitzat en literatura i història moderna. És doctora, coneix, i a més, no tan sols s'ha especialitzat
en literatura i història moderna, sinó també en molta part, diríem, en els ambients literaris. Ara em deia, per exemple, que és una cosa que jo desconec, que aquí a Tarragona, desconeixi el cas, que aquí a Tarragona hi ha un ambient literari molt important, no? Bé, jo he après en aquesta biografia, és una de les coses que he après, que també hi era a Tortosa, amb això que s'anomena la diòcesi de Tortosa. O sigui, diríem la part del Principat, però també la part doncs, fins a Morella, la part del que és la diòcesi de Tortosa, doncs, que irradiava, diríem, de la ciutat de Tortosa. Aleshores, esclar, és la persona ideal, una persona més a més que no és un localista, això que vull assenyalar, perquè una biografia d'aquestes necessita, diríem, també una visió àmplia. Ell ha fet edicions de poetes espanyols del segle XVII, com per exemple Lope de Vega, i ha fet, per exemple, ha fet una edició també de Cristòfor Despuig, del gran Cristòfor Despuig, no? I aleshores doncs, això li dona tota una visió. I ja diria que per acabar de tancar, diríem, aquesta descripció d'això que en diríem de crèdit científic, forma part del grup de la Universitat de Girona, que són, diguem, clar, la Universitat de Girona, quan ben poca gent creia en la literatura de tants segles, eren els que, sobretot en la part del barroc, sobretot en la part del barroc, perquè la part del neoclassicisme va ser una cosa més dels menorquins, més aviat, doncs són els que hi van creure i empesos per l'Albert Rossich, primerament, doncs estan fent una feina impressionant, doncs que en un principi semblava, fins i tot diria jo, que s'inventessin, diríem, no, d'alguna manera, però en aquella època ja hi havia un professor, encara hi és, de la nostra facultat, que és professor d'alemany, que és el Macià Viltor, que jo em parlàvem d'aquests temes, i ell me deia, diu, els alemanys, diu, fanàtics, els alemanys, diu, ningú no tenia noció que tinguessin barroc, i hem començat a publicar antologies, estudis, i ara tothom diu que un barroc alemany és tan important, diríem, no? Semblava que la literatura alemanya pràcticament des dels 2001 doncs s'hagués traslladat al d'això, no? A Goethe i Schiller i els escriptors de finals del segle XVIII. Bé, aleshores, tenim per tant aquestes qualitats que penso que són molt importants. És un llibre que s'ha llegit molt bé, és un llibre que no necessita, allò diríem, preparació d'erudit per accedir-hi, però al mateix temps te dona totes les claus, te dona totes les certeses i ho fa en un clar. I això és clar, això ho compta, és evident. Ara jo voldria dir una cosa, que no és per donar una excessiva nota personal meva, sinó perquè una mica penso que pot il·lustrar també el procés una mica de la fama del rector, però en els últims anys, en els últims 40 anys, per exemple. Jo vull dir una cosa, el primer coneixement que jo vaig tenir del rector de Vallfogona va ser a través de les rondalles. Jo devia ser l'última generació ja que van rebre rondalles en un sentit tradicional. Tenia ma iaia, que una dona que no devia tenir gaire lletra, no sé si s'havia llegit o no s'havia llegit, però i que m'explicava rondalles. Vosaltres dieu, ara també se n'expliquen els xiquets, sí. Però ara habitualment s'expliquen rondalles que llegeixen un llibre i després s'expliquen. I això és diferent. Això ja no és una transmissió oral. Jo crec que la transmissió oral és molt bona. Això és lògic, eh? És absolutament lògic. Ara no aniré per aquesta banda. I jo me'n recordava, per mi, el rector de Vallfogona era un personatge fabulós. L'escolanet, el rector, les famílies, tot allò, a més, amb aquella virtut que tenen aquests contes per criatures, no? Les criatures no volen que els expliquin aquests contes una vegada, el volen sentir sempre, el volen sentir una altra vegada, una altra vegada, una altra vegada, una altra vegada. I aquesta va ser el meu primer contacte amb el rector, que era un personatge que no sabia ni si no sabia existir, si era real, ni res, tot això.
Després, el següent contacte va ser un autèntic xoc per a mi. Quan jo estudiava amb l'assignatura d'una poètica del Josep Maria Pujol, doncs es va començar a explicar doncs, aquestes coses del catàleg internacional de rondalles, de l'Arna i el Thompson, en quin moment encara no s'havia incorporat Luta, que és l'últim estudiós que s'ha incorporat, doncs de l'Arna i el Thompson, i aleshores jo vaig començar a mirar aquell catàleg, un catàleg que és tot solemne, amb el màxim prestigi, i aleshores vaig comprovar que les rondalles del Rector de Barcelona també s'explicaven a la Índia, i també s'explicaven al Canadà. Efectivament, ho veig, eh? Un capellà i el seu escolar que el deixa que li agafa primer una pota de la perdiu, després... No sé. I aleshores, esclar, va ser un autèntic descobriment, no? Esclar, aquestes coses populars no és que siguin reals del Rector, sinó que són coses universals i que en cada lloc s'apliquen a un personatge diferent. De la mateixa manera que el rei en Jaume també se li aplica en tota una sèrie de coses, o el Serra Llonga se li aplica en tota una altra sèrie de coses que no van fer mai a la vida, potser, no? Són personatges llegendaris i que reben aquest pòsit de la cultura occidental. I també una petita anècdota, també. Ho dic perquè tot això ens pot fer una mica el retrat d'un personatge que en aquella època, parlo ara de finals dels anys 70, no era un personatge que ja fos ja gaire conegut, ja fos gaire amigat amb un segon o amb un tercer pla. Recordo curiosament que una vegada precisament anant cap al meu poble, amb el Modest Corbella, omnipresent el Modest Corbella, perquè avui no hi ha aquí aquesta presentació, doncs em portava ell amb el cotxe i va començar a recitar de memòria una poesia del Rector de Vallfogona. Una poesia seriosa. Veieu, només diuen que només sap fer bonics, només sap fer coses grolleres, però mireu aquesta poesia. Jo vaig quedar molt enviat, molt, molt enviat. Bé, després encara, a mi em va tocar, ho dic d'aquesta manera, fer classes com a professor a la Universitat de Literatura del segle XVIII. No he estat mai especialista en el tema, no he escrit mai sobre aquesta època, però toquen fer coses que entre les quals no ets especialista. I ho vaig fer molts anys, eh? potser 15 anys o 20 anys o una cosa així. I aleshores realment vaig comprovar que hi havia, per mi, tres grans escriptors en aquella època, que un era el Rector, l'altre era Fontanella i l'altre era Joan Blancs. Val a dir que jo era més del davant de Blancs, eh? Però el Rector m'agradava també especialment. En aquella mateixa època va aparèixer el llibre que era una part del resultat de la tesi de l'Albert Rosich, i això va ser una revolució. Allí podríem dir que va començar tot aquest procés que ha conduït fins ara, diguem, no? amb aquesta riquesa. Jo, de tota manera, jo vaig tenir una autèntica frustració com a resultat d'això. L'Albert Rosich, que és una persona molt rigorosa, precisament perquè és molt rigorosa, és molt lenta. O sigui, és una persona, és lent. I aleshores resulta que va dir, i ara publicaré les poesies del Rector de Vallfogona. Sortirà en guany, 30 o 30 no sé quants anys després. Ha sortit ara aquesta setmana. Ha sortit, eh? Ha sortit, doncs sí. Ha sortit, doncs el desembre. Jo he fet la presentació a Barcelona. Oh, doncs, escolta, però m'ha esperat 30 anys, eh? 30 no sé quants anys. Aquesta setmana arriba a les llibreries. Bé, doncs d'acord. Doncs ja. I després encara acabo aquest petit recorregut per una cosa que penso que tampoc no és menor, que és que quan jo treballava a la mitologia nacional catalana, doncs vaig comprovar una cosa molt clara. En la imatge que es va fer en el segle XIX, que és la que ha arribat fins a nosaltres, de la mitologia nacional catalana, hi ha tres escriptors mítics, que són Ramon Llull, el Dies Marc, i el Rector de Vallfogona. Cap més. No vol dir que no es parli d'altres dels escriptors. Els escriptors són aquests. Els escriptors mítics són aquests. I encara, per rematar això, i ara ja passarem pròpiament al llibre, diríem, que és el que hem vingut a presentar, no? Quan he treballat les qüestions de la mitologia republicana, doncs també m'havia donat que el Rector és reivindicat precisament pels republicans del XIX. O sigui, per Felip Soler, per Felip Codina, per Felip
podria escriure una obra de teatre i podria continuar la transformant en una novel·la sobre la vida, tant tantes corintes gentàries com els homes vulgueu, però que el converteixen una altra vegada, el doctor Blanc Fulgona, amb el segle XIX, en un personatge molt popular. I la prova és que hi ha moltes edicions del doctor Blanc Fulgona al segle XIX. Curiosament, de vegades, distribuïdes les poesies sèries, per una banda, i les poesies jocoses, per una altra banda. Perquè cada un tenia un públic. Cada un tenia un públic, perquè hi havia qui no acceptava bé, diríem, determinat tipus de poesia. Molt bé, anem al llibre, pròpiament, el llibre de l'Enric Queralt. Jo crec que té una primera virtut fonamental, que és que destria perfectament això que se'n diu el gra de la palla. De fet, el títol, el subtítol, vaja, ja ho indica, no? Vida i misteris del rector de Vallfogona. Vida i misteris. Doncs bé, es tracta, ell, fins al punt que això és possible, perquè esclar, no és fàcil investigar sobre la psicologia, serà molt que sabem i tenim accés a la documentació que tenim. Fins al punt que això és possible, doncs ell ens explica tot allò que ell pot assegurar que és, forma part de la vida del doctor de Vallfogona, i també explica algunes coses que són aquests misteris, o aquesta part llegendària, o aquesta qüestió, i l'aclareix, diríem, no? Dilucida, doncs, fins al punt això que és possible, doncs, el que és veritat, el que potser, doncs... Bé, una petita anotació, només, que penso que és important, sobre l'època i sobre la literatura de l'època. Esclar, pensem una cosa, aquesta literatura va rebre una llosa damunt molt important, que és l'etiqueta de cadència, durant molt de temps. Etiqueta que després es va descartar. Però de tota manera, esclar, passar d'un segle XV, amb el Pia Esmar, el Pia Sant Jordi, el Triangle Blanc, el Collar de Guelfa, Ruiz de Corella i les Quimides d'Home Roig, al segle XVI-XVII, hi ha una diferència. Hi ha una diferència. Té unes explicacions, però no hi ha poca, però hi ha unes diferències. No cal parlar de cadència ni de tot això. A més, és un moment, el del barroc, que és un moment molt complex. És un moment que s'assembla molt a l'actual. S'assembla molt a l'actual, el barroc. Que és un moment de desengany. O sigui, el rector té una o dues poesies que es diuen desengany, una de molt llarga que es diu Desengany del món. I Fontanella té una obra de teatre que es diu Lo desengany. Quin és aquest desengany? Els grans ideals del Renaixement s'han anat a l'aire. La societat s'ha tancat, la societat no permet, diríem, no permet uns canvis d'un moviment, i aleshores doncs hi ha... Quina és la solució amb tot això? La derivació pels extrems. Per una banda, podríem dir la mística, per exemple, Teresa de Jesús, etc. I per altra banda, doncs, la poesia d'un doncs, caràcter més eròtico-pornogràfic, escatològic, desagradable i tot això. El rector escriu poesies de tots els llibres. I a més, aquest tipus de textos es barregen a dintre de les mateixes obres. Per exemple, en obres de teatre, en té una, la comèdia de Santa Bàrbara, en obres de teatre tenim l'acció dels personatges importants, que és una acció a registre elevat, i en canvi tenim l'acció dels criats, moltes vegades, que és la mateixa cosa, però amb vulgar, per exemple. No? Entenem, aleshores, és això el que es posa. Aleshores, això és el que explica una mica l'època, la literatura de l'època. La literatura de l'època és un moment especial i una altra cosa que s'ha d'assenyalar. El barroc, en les lletres catalanes, dura fins a la meitat del segle XIX. Amb petites excepcions i excepcions que entendreu de seguida. En èpoques del segle XVIII, una excepció és Menorca, clar, perquè era anglesa. I una altra excepció és la Catalunya Nord, perquè era francesa. Tots els països catalans
espanyols, diguem-ho d'aquesta manera, en el segle XVIII, tenen molt poca recepció de l'ultraterrenal clàssic, que diu els estudiants. Aleshores, el barroc continua d'aquesta manera i continua amb la cosa barroca, pràcticament fins als doctorals. No entenc que es convida amb el romanticisme, però un romanticisme que tot es comença. Per tant, és un moviment molt important, perquè és que dura des de finals del segle XVI fins a la meitat del segle XIX, en realitat, el barroc. I després, encara, els escriptors populars del XIX, els alternatius, diríem, els Pitarra i companyia, molt sovint tornaven a fer aquest tipus de literatura de barroca. Per tant, doncs, té una importància europea. Bé, aleshores, enumero només, perquè si no ho faré massa llarg i qui ha de parlar és ell, que és qui en sap, eh? Enumero només elements que penso que són d'interès específic, diríem a banda, però també s'ha dit ja, del llibre, no? Per exemple, el naixement, aquí incorpora, si no m'equivoco, perquè crec que és d'aquesta manera, tu vas tenir la pista, diríem, no?, que el rector havia nascut a Saragossa, o podia haver nascut a Saragossa, i finalment ho van comprovar l'Albert Rossinyol, no? Sí, dèiem perquè hi havia una referència al testament del pare que testa a Saragossa. Llavors Albert va dir, doncs això ho trobarem a Saragossa, i ho va trobar. Doncs això, el rector va néixer a Saragossa, però després dels 2 o 3 anys es va traslladar a Tortosa, ell era de Tortosa, i han anat a qüestions de feina, diríem, a això, a Saragossa, doncs, i a dins de tota la cesa i l'essència a Tortosa. Això li serveix a l'Enric Carol per fer un article, un capítol que és molt important i molt interessant, que és de la seva especialitat, no? Que és explicar aquesta cosa que jo trobo apassionant, perquè ha de ser molt difícil en realitat de trobar, és molt de temps d'investigació, doncs que és trobar l'ambient de la Tortosa i la Tortosa de Tortosa de Tortosa de particularment això, però això ho incorpora aquí, que ens dona el context del rector, esclar, és evident. Després, una altra qüestió important també, ho dic una mica desordenada, tingueu en compte que les poesies del rector no van imprimir fins al segle XVIII, fins al començament del segle XVIII. Circulaven manuscrites, circulaven en cançoners manuscrits, però era una persona coneguda, famosa, ha estat famosa, no hauria passat a la rondalla, esclar, o als acudits, per exemple, però sense haver publicat mai res, per entendre'ns, sense haver publicat aquesta poesia, aquesta poesia s'hagués publicat, s'hagués publicat algun escrit molt, molt concret, ja que diríem, publicat. No? Hi ha una cosa que també penso que és molt important en aquell llibre, que és una biografia, ens explica la formació del rector, de vegades ha d'especular, perquè esclar, és difícil d'assegurar determinades coses, i els viatges, i Déu-n'hi-do el rector, tenint en compte que l'època en què és, la velocitat en què es viatjava, el que acostumava a viatjar la gent, que acostumava a ser gens, directament, pensava encara, al segle XIX la gent no viatjava, i la gent, com a molt, com una proesa, anava de viatge de noces a Montserrat. I aquí s'acabava la cosa. Allà està. Doncs bé, el rector doncs, va viatjar per estudis o per altres qüestions a Barcelona, a Vic, a Girona, a Guinea de Girona, a Tarragona, això va donar un poema interessant, a Lleida i a Madrid. El llegendari, però sembla que cert, viatge a Madrid, no? Perquè d'aquest viatge a Madrid va sorgir una part de la llegenda. Jo he vist una auca en castellà, però no va ser una auca en castellà. Aquesta auca no l'he fet de més. Doncs, clar, la suposició era, jo crec que és a partir del relat que se'n fa a la primera edició de les poesies, a l'harmonia del Parnàs, on hi ha una biografia, jo ho sé de tot, doncs, la suposició és que a Madrid ell ha estat en contacte amb Lope de Vega, amb altres escriptors, i que per enveja al rei, i que per enveja a la cort l'havien enverinat.
que havia tornat corrents i després al arribar ja seria mort. Perquè efectivament, que feia poc temps després, però si no li saben bé d'una manera, sé que ja te ho podràs fer. Vull dir que és una persona que va viatjar, va viatjar. Identifica, i això és una cosa que jo no he fet una il·lusió especial, l'escolanet i les majordades. I això, a més, de la manera que les identifica, nom i cognoms, doncs a l'escolanet li va dedicar una poesia, i la majordana, hi ha coses que de vegades t'imagines que són en les poesies, estan posades per alguna altra raó, però no, tenen un significat directe. En la poesia que ell esmenta, que és una poesia d'aquestes que diem desagradables, no? Amb elements desagradables, doncs presenta la seva majordona i li diu tia. Jo vaig pensar que tia ho deia perquè en general se li deia tia. No, no, és que era la seva tia. Era la seva tia. Aquella majordona només li quedava una dent i que havia de pelar faves amb aquesta dent i totes. Més elements, jo crec que apassionants, el bandolerisme, no ho acaba d'aclarir perquè no ho pot aclarir, és clar, perquè no se sap, però és l'època dels grans bandolers, i el gran bandoler de l'època es refugia a Barcelona, a la factoria, que és per Ròfer de Guinarda, el senyor bandoler del Quixot, a la rectoria de Vallfogona. Amb un misteri aquí, esclar, perquè Guinarda era nyerro i sempre s'ha dit que sí, el rector era nyerro. Però al mateix temps, doncs, ell tenia relacions molt bones amb un bisbe que li deien el Locadell Gros, o Locadell Gran, ara no recordo bé. Clar, aleshores, era nyerro, era cadell, com anava tot això, no? Són coses difícils de saber, però bé. Us recomano especialment la lectura de l'episodi que explica el poema de la navegació per la costa de Tarragona, el Salou i tot això, amb la gent marejant-se, i bé, us ho recomano, no dic més coses. Després també, esclar, decepció, gran decepció, perquè la investigació té aquestes coses. Jo, que em vaig passar mentre feia aquelles classes, doncs, amb molta estona explicant que la poesia del barroc era joc amb molta part i que aquest joc podia dir també jocs verbals a la manera de les avantguardes del segle XX, que reivindica molt de poc. Després Rosselló Corsa fa una poesia en què diu que l'escriu a partir de la dama que es pentinava darrere una reixa en temps de Vicent García, que diu en concret. Doncs bé, aquestes coses, això tenia una il·lustració perfecta, que era un poema del Rector Vallfogona dedicat a Santa Teresa de Jesús, en què un engany no canta, doncs que d'això, que estava fet, com deia aquí, en forma del labirinto. Els agradaven molt els acròstics, els jocs de paraules, la gent del barroc. Doncs resulta que la poesia no és del rector. No m'hauré d'escriure tots els meus exalumnes, ho lamento, però no és del rector la deixarà la poesia. És molt interessant també tot l'episodi on s'explica l'elaboració, la representació i tot el que hi havia al voltant de la Comèdia de Santa Bàrbara, la representació a Vallfogona, a l'església de Vallfogona, la relació amb algunes de les famílies nobiliàries més importants de Catalunya, per exemple, Escocada, en aquella època. I és clar, doncs, això que dèiem, el viatge a Madrid, que és autèntic, però després de les històries potser no són tan reals. Bé, per tancar-ho, tot això ja, doncs, jo el que conec una miqueta millor, diguem, és això que us deia de la fama del rector en el segle XIX. Què és el que va passar? En la primera edició que va fer l'Acadèmia, la primera acadèmia il·lustrada, diríem, que es van posar dels desconfiats en plena guerra de successió, doncs aquesta edició, que es va titular Harmonia del Parnàs, clar, hi va fer cap de tot. Va fer cap poesies que eren del rector, poesies que no eren del rector,
amb elements, potser per una part de la població, per dos lectors potser no gaire agradables, etc. Bé, què és el que va provocar després això? Va provocar que les edicions posteriors del segle XIX, de vegades volien ser completes, i de vegades doncs eren només unes les serioses i les no serioses, el seu estudiós més important del segle XIX, que era el Ramon Corbella, té un capítol a la introducció que diu: per què aquestes indecències no són del rector en Fogona? Diu. Doncs bé, sí, senyor Corbella, ho sento molt, però algunes d'aquestes indecències són del rector en Fogona perquè formen part del que és el barroc. Però aleshores s'aprova com un problema, que és que aleshores comença, quan algunes coses d'aquestes, segons com es canvien paraules, es canvien coses perquè es troben que estan malsonants en una edició, quan es fa una edició amb una altra intenció, potser també es canvien, però es canvien en un altre sentit. De manera que de vegades és una mica difícil, diríem, de saber, diríem, quina és l'edició bona, però ara ho sabrem, perquè si hem dit el llibre del Rossic amb l'edició crítica, doncs ara, finalment, tot això ho sabrem. De tota manera, jo vull assenyalar, ja acaba, que aquest llibre explica, per exemple, una cosa que jo no sabia en absolut. Jo sabia que Rubia Llorch havia fet una edició del lector, abans de ser l'Imperi, però havia fet una edició. Però sabia també la qüestió de la guitarra i els seus amics, que el van agafar com a propi, diríem, i com a mite, però jo el que no sabia és el d'aquesta sessió de l'Associació Catalanista d'Exposicions Científiques, que és un llibre d'homenatge al rector. I van participar personatges, si no m'equivoco, perquè ja dic que ho tinc de mal apuntat, com Soler i Riera, però Domènec Montaner i Toni Gaudí, per exemple. Bé, el llibre, a més es completa amb uns apèndics que són molt d'interès, el parquets del rector, testaments de la família i un arbre genealògic, que és molt interessant, una fotografia molt complexa. Per tant, jo penso que m'agradaria res més felicitar-te una altra vegada i penso que és una obra no tan sols convenient, sinó molt ben elaborada, diguem, amb la mesura justa. No, bé, moltes gràcies, Magí. Crec que ho has contextualitzat molt bé i estic molt d'acord amb el que has dit, que des de l'última generació que ha rebut la transmissió oral de les rondalles, no? Avui en dia és una altra cosa i a mi no m'agraden gens els anys d'homenatge a escriptors, però crec que valia la pena en aquest cas, perquè és una figura que cal reivindicar i cal posar, no?, en la justa mesura. Bé, deixeu-me mirar l'hora perquè no us vull tindre tampoc molt de temps, no?, però prendre una biografia d'un personatge de fa 400 anys pues té la seva dificultat, eh? He fet una mica de fototrampeig. L'ha passat per Vic. M'ha fet una fototrampa a Vic, a veure si ho veiem molt ben per aquí. A Tarragona, també a Tortosa, a Saragossa, i alguna imatge m'ha sortit. Per tant, sí que han pogut afegir alguna novetat a la biografia. Jo fa 23 anys, potser, o 20 anys, més de 20 anys que vaig començar a estudiar la figura de García, era un xitxarel, tal, vaig posar en contacte amb Albert Rossic, que ja feia 20 anys que estava estudiant a García. Des de llavors hem tingut la carpeta compartida, per dir-ho així, no? No és que sempre hagi estat estudiant a García, però sempre en l'antena posada a veure si sortia alguna cosa i hem anat compartint la informació. Però és just dir que Albert Rossic, que ho vaig començar ja feia 20 anys que estudiava, i va ser, era l'únic que en aquell moment pràcticament reivindicava la figura. Bé, García, com ha dit Magí, no publica res en vida, més que un sermó i un plec sol, és a dir, un romanç de 3 o 4 fulles, o el fa imprimir. No publica res més, tot se difon de manera manuscrita, que és la manera que se difonia la poesia catalana a l'època. No passava per la impremta, normalment.
la poesia catalana. Per què? Doncs per raons de mercat. Els impressors preferien publicar obres castellanes perquè arribaven a més públic, no? I també el català havia una mica de, estava caigut una mica en cert desprestigi, no? Perquè els models que enlluernaven a tothom doncs eren Lope de Vega, eren Góngora, etcètera. Els models catalans que hi eren, com tu has dit, doncs eren els de l'edat mitjana. Però, clar, ha passat més de 100 anys, no? I, per tant, el català estava en cert desprestigi, no? Però, tot i que només publica un sermó i un plec sol, com dic, quatre fuig, ell mor el 1623, el 1630 ja se'l considera el millor poeta de la seva generació i cada vegada més veiem les referències que hi ha en ell durant el segle XVII, s'hi refereixen com un model i en seguida l'integren al cànon modern. El cànon del català modern, de la poesia moderna, ell és el referent. Això ben poc després de la seva mort, tot i que, com he dit, no va publicar pràcticament. La seva fama només fa que augmentar fins que el 1703 els homes de l'Acadèmia de Desconfiats, este cenacle de nobles de Barcelona, diu, hem de publicar les seues obres, no? Perquè corren manuscrites i se li atribueixen obres que no són seues. I bé, és això, l'harmonia del Parnàs, més numerosa en les poesies vàries de l'Atlant del cel poètic, el doctor Vicent García. Bé, aquí lo consideren l'únic poeta català del barroc, per dir-ho així, el referent tant a nivell de llengua com de contingut, per dir-ho així, no? A nivell d'habilitat poètica, però també de llengua, consideren. Si ho ha escrit García, és bon català. Sempre és el referent fins a la Renaixença. A la Renaixença se tomba la truita, el consideren culpable de tot. Del castellanisme, dels castellanismes que han entrat a la llengua, de mal gust, d'obscenitat, de... Bé. La fama, després de l'edició de 1703, aquesta edició és del 1703, continua augmentant. I aquí, parlaré després, ja hi ha una vida del doctor Vicent García. Ja, sí, als preliminars s'inclou una primera biografia de García, la vida del doctor Vicent García. Perquè les biografies de García són com un subgènere, hi ha moltes biografies, eh? I, per tant, a l'hora de fer la biografia aquesta, hi ha un historial detrás, hi ha tot un bagatge de gent que ha estudiat i que ha remenat arxius i que ha buscat notícies. Això ho havia de tindre en compte, o bé per a rebutjar-ho o bé per a incorporar-ho, no? a la meva recerca. Bé, la seva fama, com dic, va increixent, se fan fins i tot edicions falses per evitar la Inquisició, perquè el 1783 les seves obres són prohibides per l'Inquisició. Diu prohibidos in totum, això és d'un registre de l'Inquisició, dels llibres que prohibien en aquell moment, 1783. Prohibidos in totum, totalment. La obra en idioma català, intitulada L'harmonia del Parnàs més numerosa en les poesies vàries de l'Atlant del cert poètic, bla bla bla, recopilades i emendades per dos ingenis de la molt il·lustre Acadèmia dels Desconfiats, erigida en l'excel·lentíssima ciutat de Barcelona, impresa en esta ciudad, bla bla bla. Se prohíbe por estar llena de proposiciones obscenas, piarum audium ofensivas, és a dir, ofensives a les orelles i es de botes, no? Provocatives a torpeza, és a dir, a mals actes, de caire sexual, se pot dir, no? Con abuso de coses sagrades, és a dir, no parla de les coses sagrades i de les relíquies i dels sants, etc., amb la reverència que es veu, no? Per tant, se fan edicions falsejades. Una edició de 1700, posterior a 1783, pues porta al peu d'impremta 1700. Això és per a evitar. De repent surt en un munt de llibres d'una edició falsa de 1700, que era posterior a l'edicte de la Inquisició, no? Que era per a continuar venent. Com he dit, a la primera edició de 1703 ja surt una vida del doctor Vicent García. I aquí en esta vida del doctor Vicent García
marca un camí, no? Moltes coses no les sabien, les que no les sabien, se les inventaven, o hipotetitzaven, no? No vull dir tampoc que fos una ficció, sinó que bueno, doncs això ha degut ser així. On va estudiar García? Pues segurament, però els indicis que tenim, va estudiar a Lleida. La qüestió és que marca un camí que seran, que seguiran les biografies posteriors. I és que naix a Tortosa, estudia a Lleida i feia de servent de Pedro de Moncada, o Pere de Moncada, ell se feia dir Pedro. No és veritat, tampoc estudia a Lleida, que sabem. Es fa rector de Vallfogona a finals de 1606, és cert. Coneix a Felip IV a Barcelona, a les Corts de 1622, se reuneixen una sèrie de poetes catalans i presenten a García, el presenten a Felip IV, que havia vingut a presidir les Corts. Felip IV queda tan impressionat que li diu: García, tienes que venir a Madrid, conocerás allí los ingenios, bueno, de la corte, tal y cual. No és veritat, perquè Felip IV no va venir a les Corts de 1622, sinó a les de 1626. El 622 no va aparèixer per Barcelona ni a Catalunya. Segons la vida del doctor Vicente García, García, invitat pel Felip IV, viatja a Madrid. I a Madrid va passejant pel Prado, no? Pel Pardo, no? I allí veu un xiquet que està dormint en el cap damunt d'una pedra. I veu un altre personatge que ve, és a dir, ve un personatge, ell està aquí, un personatge allà, i el xiquet està en el cap així damunt d'una pedra. I un personatge que venia de cara li diu: o la piedra és de lana, bueno, diu, o el muchacho és de bronce, o la piedra és de lana. I García li respon: ¿qué más once? Ay, ¿qué más bronce que tener años once? ¿Qué más lana que no tener mañana? És a dir, no pensava en res, era un xiquet, doncs no tenia mals de caps, podia dormir. I resulta que el personatge que venia de cara era Lope de Vega. I li fa: tu debes ser García. I diu: claro, soy yo, i tal, son amics, tal, qual, no? Bueno, el rei el rep a la cort i queda impressionadíssim i desperta els cels dels cortesans, dels poetes d'allí de la cort que l'enveren. Cassià torna en el seu, un altre escolar que tenia, no? Pues, l'escolar ja es mor a Saragossa, ell arriba a Vallfogona molt malalt i allí es mor. Bé, tot molt, què us sembla? Molt de novel·la, no? Molt novel·lístic, no? Però això va crear era una matèria tan potent, no? Per a la ficció, que va despertar la imaginació dels literats del XIX, no? Pitarra fa l'obra aquesta de teatre, el rector de Vallfogona es diu així, no? Que allí, si ja la base era una fictícia, doncs aquí ja van afegint cadascú, no? I després fa el Codina, no? Josep Codina és? No, Josep Feliu i Codina fa també una novel·la en aquesta matèria, que clar, era una matèria molt potent, no? D'un personatge que era una icona del folclore català, no? Pues, a més, s'hi fan romansos, auques, s'hi atribueixen tota mena... Se creia com un... Bueno, això com una figura folclòrica, o que és un receptari, no? Receptori de totes les anècdotes, contalles populars, que són mundials, de fet, no? Que és la cultura aquesta, el folclore popular, no? Se crea com una figura que jo, pensant sobre tot això, pensava: el doctor García, no. El doctor García i Mr. Vallfogona, no? Que és com dos personatges diferents, no? Lo real i l'imaginària que se li... Bueno, és una cosa... Afortunadament, no tothom va ficar... Després Serra Vilaró, que va ser canonge de Tarragona, no? Ell va dir que, bueno, la seva tesi era que ell havia escrit la continuació del Quixot, no? Que Vicent García havia escrit la continuació del Quixot, el que es coneix com el Quijote de Avellaneda, publicat a Tarragona el 1614. Bueno, jo l'he llegit els seus arguments i no em sembla que siguin arguments de pes en cap moment, no?
O sigui, no, en cap moment demostra més que bé, estava a Vallfogona i a Tarragona havia una impremta i per què no va ser ell el que va escriure. Jo no hi dic res convincent. Però no tothom ha anat afegint fosco a la llum, com se diu ara. Ramon Corbella, ja que va ser canonge de Vallfogona, va ser canonge de Vic, doncs ja, ell va remenar els arxius de Vic i va poder començar a treure, a polir una mica la biografia a finals del segle XIX. I després l'Albert Rossic ja, des de 1980, per dir-ho així, doncs, anat treballant i després, modestament, doncs, hem anat afegint, treballant amb l'obra. No? I el Rector de les Bones és un personatge que, com veieu, no, ni tan sols ha nascut a Tortosa, els tortosins estan molt contents i tal, però no va néixer a Tortosa. Però ell sempre se considera tortosià, però és un personatge de tothom, perquè fixeu, tu ho has dit abans, ell està a Tortosa, està a Tarragona, és veritat, està relacionat amb Lleida, no perquè ell estudia, sinó per altres coses, en Barcelona, a Girona, és secretari del bisbe de Girona, a Vic, és familiar del bisbe de Vic, Robusteu, el cadell gros que has dit. O sigui, és un personatge comú, no? de tots els catalans, no? Que tots el compartim. Jo volia dir quatre coses, ja que estem a Tarragona, de García a Tarragona. No? La primera, l'arribada de García a Tarragona, per dir-ho així, la primera que hi és el 1612. El 1612 nomenen arquebisbe a Joan de Montcada. Joan de Montcada, doncs Montcada era una de les famílies de la noblesa catalana, per dir-ho així, valencians catalans, però que tenien la confiança de la corona, no? Dels reis. Qui confiarem per als afers catalans? Algú que als catalans us hi sembla bé per apretar-los, no? No n'hi han anat, sinó pues, no els muntava, no? Per dir-ho així. Però uns personatges de la noblesa que tenien prestigi, tenien diners, tenien poder, en aquell moment són ambaixadors a Roma, són bisbes, són virreis, i els Montcada estan en aquests papers, no? De l'AUCA, vull dir que la monarquia els utilitza, i Joan de Montcada és nomenat arquebisbe de Tarragona el 1612. Pren possessió de l'arquebisbat el mes de setembre el seu nebot, Pere de Montcada, que era un nebot, era bord, era un Montcada bord. No era nascut, diguéssim, del matrimoni, sinó era extramatrimonial. I els Montcada s'instal·len a Tarragona. Hi estarà Joan de Montcada, l'arquebisbe, i el seu germà bessó, que es diu Lluís de Montcada, que és de l'Orde de Sant Joan, dels Hospitalers. Este Lluís de Montcada havia nascut unes hores abans, o unes hores no, pobra mare, sinó una mica abans que el germà, no? Havia nascut, no? I com que havia nascut abans, este el van dedicar a les armes i a Joan de Montcada el van dedicar a l'església, no? Bé, doncs Pere de Montcada pren possessió del bisbat per part de Joan. I segons Josep Blanc, que és el canonge de Tarragona, que escriu l'Arxi Episcopologi i era també poeta, Vicent García estava amb ell quan pren possessió del bisbat. La meva vol ser una biografia crítica. Què vol dir això? Que cada una de les notícies l'he seguit el rastre, que tenim sobre García, l'he seguit el rastre per veure si es basa en una hipòtesi, versemblant o no, o se basa en documentació real, no? Per tant, això que diu Blanc, de que Vicent García estava present junt amb Pere de Montcada a Tarragona, no ho sé. És possible. Bastant possible, perquè Josep Blanc està a l'església tarragonina que el tinguessin documentat a partir de 1644. Per tant, ell havia conegut a gent que havia estat, no? I podia, de viva veu, podien-li haver-li comunicat, o sigui, va vindre García i tal. Hi ha una... I este Blanc, a l'Arxiepiscopològic, aquesta paraula se m'enganxa, transcriu un poema que diu que és de García i us explicaré la circumstància.
Resulta que els cònsuls de Tarragona van a rebre o a donar la benvinguda a l'arquebisbe que està al seu palau de Constantí. I van amb les gramalles, bueno, el vestit que portaven els cònsuls, és a dir, els representants del municipi, i davant portaven uns verguers que anaven en les masses altes. I el bisbe diu, no podeu presentar-vos aquí a Constantí amb les masses altes, perquè això és el meu, és la meva jurisdicció. Constantí era un senyoriu del bisbe, era com el senyor feudal de Constantí, i no podeu entrar així a Constantí, les masses baixades i tal. I els cònsuls diuen, no mos vols rebre, marxem. I no et rebrem a Tarragona com a arquebisbe, no farem l'entrada triomfal perquè tu no et donem l'entrada perquè tu no mos has volgut rebre aquí. Això serà un conflicte fenomenal, que fins al cap de 5 anys no farà l'entrada a l'arquebisbe oficial, l'entrada oficial rebut per tota la Corporació Municipal del Poble a Tarragona, fins al 1617. A fruit de tot això, García escriu la següent. És un poema que està escrit en català i castellà. És l'únic cas en què García escriu en castellà, alguns versos. Diu, se refereix a los servents de l'arquebisbe i los cònsuls de Tarragona. Diu, Monseñor Ilustrísimo ha mandado que se humillen estas porras, és a dir, que baixen les masses. Com les porres? Ens vendrem les gramalles i les gorres. Pues presumir de hablalle es excusado, és a dir, no podreu parlar-lo si no feu el que us diem. De guardar nostre dret tindrem cuidado, ells dient que sí que tenien el dret. Todo fundar serà en el aire torres. Són per ventura así cònsols de borres? Por lo que sean se nos da un cornado, és a dir, digueu el que vulgueu que nosaltres tant mos hi fa. Ai, cap de notal amb la faena, ve en la ciutat aquesta desmesura, no es facen festes fins que això es millori. És a dir, no li faran l'entrada al bisbe. Que sea todo muy enhorabuena, que no es el arzobispo criatura, que porque no le hacen fiestas llore. Blanc transcriu això i diu, este poema és de García. Molt bé. És possible, és versemblant. Com us dic, seria una notícia que no podem certificar, perquè no ho sabem, però és ben possible. La qüestió és que anys a venir, Pere de Montcada serà bisbe de Girona i García serà el seu secretari. Per això aquesta relació, però com va entrar en relació amb els Montcada, no ho sé. Segona estada de García a Tarragona. Tot això és un conflicte fenomenal, com he dit abans, amb el bisbe i els cònsuls de Tarragona, que no volen donar el braç a torcer, i el Montcada, clar, és... que bisbes o una família noble i aquí va trossar els cònsuls d'una ciutat. Això arriba a oïdes del rei, del virrei, i arribarà també a oïdes del rei. I hi ha un document de l'Arxiu de la Corona d'Aragó en què el rei Felip III ordena al virrei, el marquès d'Almazán, que investigui, diu literalment, la descompostura, desacato i menyspreu fet a l'arquebisbe i que es castigui amb tanta publicitat com faci falta. És a dir, se considerava per de la corona que li havien fet un desacato a l'arquebisbe no fent-li l'entrada que li tocava, l'entrada pública i tal, a la ciutat. No? La qüestió és que el rei enviarà al virrei, al marquès d'Almazán, a Tarragona per a concordar les parts. Poseu-vos d'acord, no? I d'això en sortirà un poema, dos romansos. Un se diu La navegació del marquès d'Almazán i l'altre està relacionat a l'hospedatge que feu el senyor arquebisbe als dits senyors. I bueno, la cosa va que el marquès d'Almazán en els juristes de l'Audiència de Barcelona s'embarquen, perquè era molt millor fer els viatges per barco que no en barco, que no per terra, que poden haver pirates, bandolers, etc. S'embarquen a Barcelona i fan el viatge a Tarragona per a concordar les parts, no? Per posar l'acord.
tant l'arquebisbe com els cònsols de Tarragona, els cònsols de Tarragona tenien els seus juristes, no?, que gestionaven les coses del municipi, però en aquell moment reforcen l'equip de juristes i criden a juristes de Barcelona, també, que tenien molt de prestigi i tal, per a que els dos equips de juristes, no?, pues, arriben a un compromís, a una solució. I els romans, pues, és una, està molt ben considerat per la crítica, perquè se'l considera una de les primeres mostres a Espanya d'un gènere que estava en boga llavors, no?, que és la ficció heroico-còmica. Heroico-còmica, és a dir, com tu has dit abans, no estem als temps del Renaixement, ja aquell sentiment de l'imperi, de la heroïcitat s'ha perdut i se pot fer crítica i no es veuen les coses, com has dit, de la mateixa manera, sinó en una perspectiva, en una òptica de desengany, no? Segons el títol que porta els romans, la cosa va ser que l'arquebisbe va convidar el virrei a Tarragona per les festes de Santa Tecla per a que se ho passés bé. Però sabem que no és així, no era una cosa d'oci ni molt menys, sinó que era perquè hi havia este problema entre el municipi i l'arquebisbe. O sigui que era una estratègia dissenyada per l'acord per conciliar les parts. Hi ha un acte capitular dels canonges de Tarragona, diu: se li torna a suplicar a sa excel·lència, és a dir, al virrei, se servesca en fer compondre i concertar los pleits entre l'arquebisbe i la ciutat. Clarament que volien que vingués per a concertar les dues parts. I els fets ficcionalitzats, no? Pues és un viatge, és molt senzill, és un viatge en què surten d'allí en tota pompa, en tota glòria de Barcelona, però i García va allí, perquè se diu que ell és testimoni de vista de tot el que passa, García va allí, diu, per a distraure a la dona del virrei i a les xiquetes, a les filles del virrei, que ja eren mossetes, i eren mosses, ja anaven, i no sé, pues potser els hi recitava un poema o els feia ballar, perquè ell era d'una família que un iaio havia donat classes de dansa. Això no ho veia tothom, però segur que sabia ballar. Molt bé. Segons el text, segons els romans, diu: les filles del virrei se posen a ballar i tothom està embelesat, tothom està encaterinant, ja, com les xiquetes dansen i tal, però les nereides, les nimfes marines aquestes, se posen celoses. I llavors, patapam, hi ha la gran tempesta. I llavors García, pues, aprofita aquí per a passar bé, per a donar-nos, com ho diria, les estaments socials en aquell moment, els jutges de l'audiència, el virrei, cauen les caretes i s'ajunten les classes socials, perquè en definitiva tots estan marejats com a sopes. Un està resant, diu que el virrei està resant a no sé a quin sant per a que el salve la vida, la virreina està superenfadada, diu que la culpa és vostra, li diu al pilot de la nau, els jutges de l'audiència estan descompostos, un vomitant, l'altre en situacions ridícules. Bé, és molt interessant per lo, com diu, com has dit abans, per la visió desenganyada del barroc i com se mescla, pues, la realitat amb el burlesc, no? L'únic que se salva de tot això, de tota aquesta crítica, és l'arquebisbe Joan de Montcada, que sempre queda com un senyor, tal com cal, i que, o sigui, aquesta part satírica, per dir-ho així, no li pertoca a ell. Tenim una, a l'arxiu de la ciutat, tenim una narració de la vinguda del marquès d'Almassà, virrei de Catalunya en la present ciutat, redactada pel notari Onofre Ventallols. I llavors, és una relació coetània, en prosa, i mos permet, meravellós, encarar la realitat, per dir-ho així, el text que escriu el notari d'este viatge, és el que escriu García, i veiem que, efectivament, aquell durant la vinguda va haver aquesta tempesta, i que des a Tarragona tenien el port, doncs, tenien preparada la gran benvinguda al virrei, i envien un bot
amb un representant del municipi a la galera on estava el virrei, però veu que allí estan fatal, no? Estan tothom en mala cara, marejats i tal, i el virrei diu no surt la paraula, ara no atracarem al port de Tarragona perquè la mare està malament i atracarem a Salou. Això és el que decideix el pilot de Tarragona. Llavors se'n van tots a rebre els de Salou. Això ho explica la narració aquesta que dic que hi ha a l'arxiu de la ciutat i bé, és molt, molt interessant, no? Perquè, com dic, ens permet confrontar la realitat en el poema de García, en els romans de García. García no vol fer en cap moment tampoc una crònica del que va passar, sinó ho aprofita aquest motiu per a donar la seva visió del món i per a satiritzar tots aquests jutges i nobles catalans, no?, que estaven a la galera. I jo vull acabar aquí perquè no toca tampoc, si us explico tot no comprareu el llibre. Llavors, volia només fer un apunt abans de dir a Magí que a Tarragona, doncs, en aquell moment, segle XVI i XVII, hi havia un ambient literari molt interessant. Hi havia la figura dels arquebisbes, hi havia impremta a la ciutat, que això era una cosa importantíssima per a animar la producció, a la producció literària. Un veia que podia publicar les seues coses i si jo ho publico, doncs el meu veí també, però jo també ho publicaré. Era una cosa que animava molt a l'ambient literari, no? García té un romanç en què fa esment de poetes, amics seus i de gent amb qui ell tenia tertúlia, bé epistolar, per carta, o que se reunien. I alguns d'ells són Felip de Guimerà, que és el comte de Savallà, i senyor de Ciutadilla. Ciutadilla és al final de la Vall del Corb. Joan de Boixadors, senyor de Vallmoll. Vallmoll està no molt a lluny del teu poble, no? No, entre Tarragona i Valls. Antoni Massanés, que era canonge de Tarragona. Este és un poeta del que sentireu parlar en els pròxims anys, perquè ara quan acaben en Garcia. És un poeta molt interessant, Massanés. Bueno, molt bé. També hi ha Rafael de Viure, que era senyor de Vallespinosa i Vilaverd. Molt bé, tots aquests personatges que he dit, Felip de Guimerà, Joan de Boixadors, Rafael de Viure, eren senyors d'aquests petits pobles, petits, però tenien també casa a Tarragona. I després tenien també casa a Barcelona. Què vull dir això? Que García, com ja va bé Agustí Durán en relació als pobles de la Segarra, resulta que els senyors dels castells, els rectors, els notaris, no sé què, s'ajuntaven tots i feien tertúlia, parlaven de poesia i tal, i se distraïen, no? Gràcies a que, dic gràcies perquè si no m'hagués costat molt més que l'Arxiu Històric Diocesà de Tarragona ha digitalitzat els llibres de parroquials d'aquests pobles, m'he anat fixant com estos Joan de Boixadors, Felip de Guimerà, etc. Doncs passen temporades molt llargues en estos poblets i bategen els seus fills en estos pobles i els fan enterrar en aquestes petites viles. Què vol dir això? Que clar, que estaven en contacte, vaig entendre llavors el poema este de García que fa referència a Néstor, perquè clar, se reunien en estos castells i diu, per exemple, lo regalo de las musas, don Joan de Boixadors, no em vol conduir la mia musa, perquè li cuine en Vallmoll, que li cuine, evidentment, no té res a veure amb la cuina, se refereix a això, a aquests intercanvis poètics que fan, no? Bueno, i ahir en aquests pobles se reunís la noblesa i he trobat moltíssims exemples que expliquen com Catalunya no avança només per Barcelona, sinó que Catalunya, com va dir Albert García Escutxer, són dos potes, una és Barcelona i l'altra és tot el territori. Però Barcelona no és un far que il·lumina a tots i anem seguint, sinó que el tema cultural s'estén per xarxa, per tot el Principat. I el mateix que sabien a Barcelona,
que tenien els referents a Madrid i a Roma, recordem-ho, i a Nàpols, pues estava per tot el territori. I la gent que estava potser a Vallmoll o a Ciutadilla o a Vallfogona estava fent coses tan interessants com estaven fent a la ciutat, perquè de fet vivien al poble i vivien a la ciutat. Això és un tema molt interessant i que no s'ha estudiat prou. Per exemple, vaig trobar el bateig de Bernat Joan de Boixadors. Aquest és fill del senyor de Vallmoll. I celebrat el 17 de juny de 1604. Allí hi ha el comte de Savallà, hi ha també la seva cunyada, que és comtessa de Rocabertí, i diu esta nota: feren-se festes i alimàries, és a dir, en senyal d'alegria. Això què vol dir? Pues que feien comèdies, escrivien versos, etc., quan se reunien tota aquesta gent allí. I bé, ho deixo aquí i només volia fer pues això, algun apunt per a que veiéssim el patrimoni, no sé, cultural, literari que havia aquí, no només a la ciutat de Tarragona, sinó al territori, i per osmosi això va, o per osmosi va a la Segarra també, i tots estaven en contacte. I no res, només agrair a Magí totes les teves paraules, l'has contextualitzat molt bé i m'ha agradat molt tot el que has dit, també a Rafael Català, doncs, per la confiança que sempre has tingut en mi a l'hora de fer el llibre i de promocionar-ho, no? I bueno, el teu tracte. A la llibreria Gerard, moltíssimes gràcies per donar-nos l'espai, i a tots vosaltres per l'atenció, i espero no haver-vos fet-ho.